I la crisi dels cítrics que viu el Camp Valencià fa que el sector busqui noves vies de comercialització. A Benicarló, al Baix Maestrat, la cooperativa agrícola vol reconvertir les finques que hi ha per a produir taronges i clementines ecològiques. El mercat europeu demana cada vegada més cítrics lliures de químics. Marcos porta prop de 20 anys cultivant taronges. Enguany ha començat a fer-ho sense usar productes químics. Quan no podem tirar herbicides, anem a desbrossar. La seva és una de les finques que la cooperativa agrícola de Benicarló vol destinar exclusivament al cultiu ecològic. Jo també m'he llançat de cap i he ficat tota la meva producció en ecològic. D'ací a 3 anys la terra estarà neta de pesticides i el 30% de la producció de la cooperativa es podrà comercialitzar com a bio. Composts enriquits i algues marines, per exemple, i això en el tema d'abonat. En el tema de malalties hi ha olis. És una de les alternatives a les taronges sud-africanes. Els baixos preus impedeixen al sector citrícola valencià competir en el mercat. Calculen que en el 2019 han tingut pèrdues de prop de 300 milions d'euros. Alemanya, Anglaterra són dos mercats molt potencials i després han vist un increment molt fort en França. Diferències clarament sobre els productes que venen de països tercers que al final en el trànsit tenen que aplicar fungicides. El cultiu ecològic al nostre territori no deixa de guanyar terreny. En els últims 4 anys s'ha duplicat i ja suposa el 13% de la superfície agrària.